Demà s'inaugura a Granollers la trobada de Ciutats per la Pau de la Mediterrània. Durant tot el matí a la Sala Tarafa es faran diverses ponències i taules rodones amb representants de mitja dotzena de regions. Avui, però, l'activitat al voltant d'aquesta trobada ja ha començat. Representants d'algunes ciutats d'Alcaldes per la Pau de la Mediterrània i membres d'altres xarxes i institucions s'han reunit a l'Ajuntament de Granollers. L'objectiu de la reunió és avançar en la creació d'aquesta xarxa de Ciutats per la Pau i, de pas, començar-se a coordinar. A la trobada hi han assistit representants d'Itàlia, Croàcia, França i el Marroc. I demà també hi haurà un regidor de l'Ajuntament de Jerusalem. Aquesta xarxa d'alcaldes s'està començant a formar ara amb l'impuls dels Alcaldes per la Pau de Catalunya, que lidera l'alcalde de Granollers. El que avui proposarem serà que treballem amb l'objectiu primer trimestre de 2016 com a segurament moment idoni per constituir la xarxa, perquè el 2015 és un any de moltes eleccions municipals en molts països, per tant és un any en què difícilment doncs, es podrà consolidar històries com aquesta, però en tot cas l'objectiu que ens fixarem avui serà aquest, i a l'hora d'establir una coordinació entre les xarxes per tal de poder prendre decisions, si s'escau, si podem, si ens veiem capaços.